Com cada any per finalitzar la festa major, Premià de Dalt rep la crema de l'Ajuntament. Aquest any, a les 10:30 de la nit, a la plaça de la Fàbrica, s'han reunit famílies, joves i amics per acomiadar la festa popular fins l'any que ve. Enguany l'Ajuntament ha mostrat un gran espectacle amb diferents artistes que han participat, tocat música, tirat petards i incendiat l'edifici. Un espectacle molt impressionant però controlat per diferent personal. Flames, petards sorollosos i d'altres no tant, tots ells han format part de l'última activitat de les festes. Carme Bernils explica quines han estat les que més li han agradat. En general m'ha agradat tot, hi ha algunes coses que m'han agradat més que altres i potser el que més m'ha agradat pels nens ha sigut el tema de la policia, que van venir els helicòpters, i els cotxes de bombers, i les ambulàncies i ens van ensenyar tot per dintre i això ens va agradar molt. Fins i tot, alguns recordaven la victòria dels ibers de la guerra de bombardes que s'havia celebrat hores anteriors, com la família Savi. Bombardes, espectacular. Ha sigut una guerra aquest any. Hi ha hagut una mica de tongo perquè els ibers aquests han trobat molt ràpid la bandera i els romans, la veritat és que això ens ha sentat molt malament, però bueno, l'any que ve ho petarem i l'any que ve guanyarem els romans segur. Bueno, amb el nen hem disfrutat molt perquè les festes han estat molt abraçades pels nens. Mira, aquí ve el meu petit. T'ha agradat la festa major, Bitxo? Sí. Sí que t'ha agradat molt la festa major? I els gegants també? Els gegants ens han encantat. Els gegants molt bé també. En fi, la veritat és que ha estat molt bé. Només ens queda una cosa, esperar tornar-les a viure l'any que ve.